Ara li toca al David Bravo, que tinc aquí a la meva esquerra, que és arquitecte, i com que ja va baixant una mica el sol i la temperatura, hem decidit doncs, que donar-li un tomb i que ens parli d'un... El títol del que ell dirà és Tres malentesos que escalfen l'ambient, i sospitem que el que intentarà és desvetllar possibles trampes que hi ha darrere de la suposada lluita que hem de fer contra la rellotge, contra aquesta emergència climàtica. Gràcies. Bona tarda. Jo us vull parlar de lleugeresa i de gravetat. De la gravetat a la crisi climàtica i de la lleugeresa a les respostes que li estem donant. Crec que en aquesta contradicció, darrere d'aquesta contradicció, hi ha com a mínim tres grans fal·làcies, tres grans mentides o tres grans estafes que podrien explicar, no? aquesta desproporció. Són tres malentesos que escalfen l'ambient, que ens poden provocar molt mal rotllo, molt mala onda, no? Molt mal carme, molt mal clima, no? I que hauríem d'intentar desfer a través d'una batalla cultural, i quin millor lloc per fer-ho que aquest espai de cultura crítica i transformadora, que és el Fòrum i Gestió. Moltes gràcies per convidar-me, i per tant, som-hi. Us diré els tres títols dels tres malentesos. Van sortint una mica petulants, o sigui que si voleu per escalfar una mica l'ambient, cada cop que digui un títol podeu fer well. Vale? El primer malentès es diu, és el més repel·lent, eh? Es diu greenwashing gatoperdista. El segon malentès es diu revolució ecopija. I el tercer malentès es diu populisme verd. Doncs vinga, del primer, el greenwashing, que és una mica antipàtic, és un anglicisme, el podríem traduir com plantat de cara verd, no? I el gatoperdisme, ja sabreu, ve d'una novel·la de Giuseppe Tomasi de Lampedusa, que es diu El Gatopardo, també vam fer el Luchino Visconti, una pel·lícula als anys 60, organitzada pel Bart Lancaster, i ens explica una mica com l'aristocràcia siciliana va fer veure que combregava la revolució de Garibaldi per aconseguir mantenir les seves prebendes i el seu poder. No? I hi ha una frase que ja ha quedat per la història, per la filosofia política, que diu un dels personatges, que és: hem de fer que tot canviï perquè tot segueixi igual. No? Això és el gatopardisme, i l'apliquen molt bé les grans corporacions del capitalisme global a l'hora de, davant de la crisi climàtica, a través del greenwashing. No? Concretament, s'expressa molt bé a través d'exemples que venen de la indústria automobilística, no? Però també hi ha altres camps. Són, bàsicament, els mateixos que ens han posat en aquest infern els que, suposadament, ara tenen la clau de la sortida. No? Ens estan intentant fer creure que, en lloc de, com sempre, voler guanyar el màxim de diners a qualsevol cost, el seu principal objectiu és salvar el planeta. No? I, bàsicament, la indústria automobilística el que està fent és fer-nos creure que la mobilitat sostenible serà híbrida, elèctrica, intel·ligent o compartida. És a dir, que oblideu-vos de caminar, d'anar amb bicicleta, del transport públic. Si voleu ser autènticament ecologistes, heu de tenir un Toyota Prius. Aquesta és una mica la lògica. No? Per tant, cal posar davant d'aquesta actitud una batalla cultural que es faci la fal·làcia extractivista que pretén que sigui possible un creixement il·limitat en un planeta que és finit. No? Ens hem de treure dels ulls la vena gatopardista i hem de distingir el que més és greenwashing que el que és realment ecològic. El segon malentès, la revolució ecològica també es podria dir macronisme. Per què? Perquè a les revolucions, a les manifestacions dels Champs-Élysées, de les vermelles grogues, hi havia una pancarta contra les taxes que va aprovar el govern Macron pels combustibles més contaminants, que deia: no ens obligueu a triar entre la fi del món i la fi del mes. No? Aquesta pancarta expressa molt bé el que és el macronisme, que és intentar fer pagar els més vulnerables, sempre, no?, el cost de la crisi climàtica.
i també expressa aquesta pancarta una paradoxa social que hi ha darrere de la crisi climàtica, que és que, per una banda, com sabeu, les principals víctimes de les inundacions, dels huracans, de les sequeres, seran els de sempre, els més vulnerables, seran els que viuen en barraques molt febles, els que viuen en terrenys inundables, els que viuen en barris sense infraestructura, però, per l'altra banda, també els principals afectats per les polítiques contra el canvi climàtic són els de sempre. Els més vulnerables són els primers que patiran amb les taxes contra la contaminació, són els primers que es quedaran sense feina quan tanquin les fàbriques de cotxes, són els que mai podran triar entre comprar la verdura al Carrefour o a les botigues i cotxes de Gràcia. Per tant, ens hem, aquesta batalla cultural ens hem de treure dels ulls la vena del macronisme, no? I hem d'entendre, una vegada per totes, que la revolució ecològica serà social o no serà. I per últim, abans de que potser l'últim malentès ve amb música de fons, és el malentès del populisme verd, que potser és el més dolorós de tots, perquè els altres dos hi ha imposicions de dalt a baix, de les grans corporacions o de l'Estat, i en canvi aquest és cosa nostra. És una cosa, és un autoengany que practiquem tots i que consisteix en confondre el que només és verd, que és un camp de golf, per exemple, amb el que és realment ecològic, que és, per exemple, una via de tren que no té res de verd, però que és molt més net. Per tant, ens hem de treure dels ulls a la vena del populisme per entendre d'una vegada que la societat que necessitem és una societat compacta, amb totxos, amb molts més totxos, que no pas per durar. Us veig, jo després us dic més perquè m'agrada una mica curta aquí.